Aquests són els pràcticament 200 metres que s'han cobert de la Ronda de Dalt a Horta-Guinardó. Falta ultimar uns detalls d'acord amb les entitats veïnals de la zona i la instal·lació d'unes pèrgoles per donar per finalitzada la primera fase dels treballs. Les associacions de veïns de la zona volen que l'actuació tingui continuïtat, reclamen que s'executi el projecte consensuat. Avanzaremos más despacio o más rápidamente, pero el único proyecto válido es el consensuado con las entidades vecinales. Y por supuesto, a partir de ese contexto, lo que queremos es avanzar tanto como sea posible. Hay un proyecto que nos ha costado 30 años validar, pero que està consensuado por todas las entidades vecinales y esa es la única fórmula válida. Sobretot pel que fa al tram més reivindicat i també el més complex, entre Montbau i el Parc de la Vall d'Hebron. És on viu més gent, però també hi ha l'estació i el túnel de metro que compliquen l'actuació. La zona, a més, està pendent del trasllat de les consultes externes de l'Hospital Vall d'Hebron al cantó Mar de la Ronda. Els barris van ser molt generosos perquè van permetre que passés aquesta cicatriu ja fa molts anys, allò des del 92 es va fer la ronda per als Jocs Olímpics i ara la ciutat els hi deu a aquests veïns que puguem tancar la cicatriu perquè tornin a viure amb la qualitat de vida amb la que vivien als anys 80. Està previst que a la segona fase dels treballs continuï la cobertura de la Ronda de Dalt entre l'Avinguda del Jordà i el carrer de Jericó.